Per als metges aficionats al futbol i especialment al Barça, la vigília de Sant Lluc va ser aquest divendres un caramelet. El doctor Gil Rodes, responsable de l'àrea mèdica del Barça Innovation Hub, va pronunciar una conferència de la nova edició de la vigília de Sant Lluc, organitzada per la Junta Comarcal del Bages del Col·legi de Metges de Barcelona. En un acte que es va celebrar a la Torre Busquets, Rodes va explicar les interioritats d'aquesta secció blaugrana dedicada a la recerca mèdica i tecnològica, en la qual s'investiga, s'analitza diàriament més de 300 esportistes i es treballa conjuntament amb científics i clubs de tot el món per combatre el gran problema mèdic que tenen els jugadors de futbol professionals, les lesions musculars. Segons el doctor Rodes, la ciència serà clau quan l'equip hagi de prescindir de Messi i vulgui continuar figurant com un dels millors equips del món. La festa dels metges vegencs, que va haver de ser ajornada a finals del 2019, se celebrava ara en un moment clau, amb el coronavirus en boca de tothom. En el cas del coronavirus, esperem que tot es vagi posant al seu lloc. Es tracta de, diguéssim, intentar tranquil·litzar una mica la població dintre de que s'han de tenir unes mesures preventives evidents i, evidentment, s'ha de tenir en compte que sempre hi ha un risc amb les malalties infeccioses, però esperem que tot es posi al seu lloc i aquests pròxims dies la cosa vagi millorant a nivell general i puguem dir que mica en mica es va resolent la situació. Malgrat això, la professió mèdica segueix patint els efectes de la crisi i lluita per sortir endavant, conscients de la importància que tenen per a la societat. La professió està amb ganes, amb il·lusió. Sí que és cert que hi ha una dificultat econòmica, que tothom la sap, que tirar endavant és difícil. També és cert que a nivell d'assistència hi ha una sobrecàrrega important, general, a totes les institucions, però jo crec que que és la professió, metges i metgesses, hi ha moltes ganes de tirar endavant i hi ha molta il·lusió per poder treballar bé amb professionalisme, amb ètica, amb compassió, amb comunicació metge-pacient que sigui correcta i tenim moltes ganes de tirar endavant la nostra professió. És una professió molt vocacional, no és fàcil tirar endavant, però entre tots i amb l'ajuda també dels ciutadans i d'infermeria, auxiliars i tots els professionals que estem dintre de la sanitat, esperem poder tirar endavant. Durant la celebració es va reconèixer la tasca dels col·legiats que passen a ser honorífics, es va donar la benvinguda als nous col·legiats i es va fer entrega dels guardons al Premi Vivències Mèdiques Doctor Pere Tarrés i Claret per a Josep Miquel Badal, especialista en anatomia patològica, i el metge vegenc 2019 per a Maria Pilar Sánchez, especialista en medicina familiar i comunitària del CAP de la Sagrada Família de Manresa.